Javier Rodrigo de Santos va ser condemnat a 2 anys de presó per haver malgastat més de 50.000 euros públics en clubs gais i a cases de massatge. Avui, la defensa de l'exregidor del PP a Palma ha demanat al jutge que admeti l'atenuant de confessió dels fets i que li rebaixi la pena fins als 9 mesos. El fiscal anticorrupció, en canvi, ha sol·licitat que s'elevi la pena de Santos en no apreciar-hi l'atenuant de drogadicció. L'acusat de malversar 50.000 euros públics amb la targeta Visa de Cort ha estat traslladat avui des de la presó fins a l'audiència en aquest cotxe policial. Javier Rodrigo de Santos s'ha tornat a seure davant el jutge en una vista per revisar el recurs d'apel·lació interposat contra la seva condemna de 2 anys de presó. El seu advocat ha demanat que rebaixi la pena fins als 9 mesos, tenint en compte que de Santos va tornar als doblers i va confessar els fets en diverses ocasions, entre d'altres en una carta dirigida a la batllessa de Palma. Segons el fiscal anticorrupció, però, de Santos no va admetre els fets en cap moment. En ningún momento dice que ha cometido ningún delito. Dice, se ha producido un error, yo de momento doy dinero y ya se pasarán cuentas. El fiscal no veu relació entre la conducta delictiva de Santos i la seva addicció a la cocaïna perquè l'acusat no es gastava els dobles en droga, sinó en sexe. És per això que ha demanat que es retiri l'atenuant de drogadicció i s'elevi la pena de l'acusat. La defensa s'ha remès a les declaracions dels forenses per demostrar que el seu client actuava sota els efectes de les drogues. Que pensaban que se trataba de una dependencia grave a la cocaína y en la última fase de su consumo con episodios próximos a la intoxicación aguda. ¿Ha presentado algún cargo en su cuenta corriente de gastos en droga? No. ¿Ha explicado alguna situación de dificultad económica por su adicción a la droga? No. Gastó los fondos públicos porque pensaba que no lo iban a pillar. De Santos, en presó preventiva per una altra condemna de 13 anys i mig per abús de menors, coneixerà la sentència del recurs en els propers dies.